En aquest palauet de la plaça Joan de Borbó vivia el ciutadellenc Juan Ignacio Balada fins que morí l'any 2009. Té més de 550 metres quadrats construïts i un solar adjacent ajardinat. Però des que la Casa Reial el va rebre en herència, l'immoble roman tancat. El geriàtric municipal de Ciutadella té una llista d'espera de més de 60 persones, xifra que equival a les places existents i al centre de dia més d'una vintena. Per intentar donar-hi resposta i ampliar serveis, al juny el ple municipal va decidir demanar, amb els vots en contra del Partit Popular, la cessió del Palauet. Doncs bé, la resposta de la Zarzuela, a la que ha tingut accés IB3 Notícies, diu que fins que els 8 nets de Joan Carles i Sofia siguin major d'edat, no podran prendre una decisió i encara manquen quasi 4 anys perquè la més petita, la infanta Sofia, compleixi els 18. Estem ratllant d'un ranxo d'anys d'aquí que allò no es pugui decidir què es volen fer i després hem de tenir en compte que s'hauran de posar d'acord els 8 nets per decidir què en fan d'aquella casa. La decepció dels responsables municipals és compartida per alguns dels veïns amb els quals hem pogut xerrar. I no faran res per ara ja. I no crec que aconsegueixin ni el que demanen ara, no ho crec. Que hauria estat tot dur l'Ajuntament. La Casa Reial ja hauria d'haver cedit tot d'una, però que ho vol. Allò està abandonat, en 4 dies caurà. No ho trob bé, perquè ells s'haurien d'ajudar per més del poble. La carta que acaba de tenir entrada a l'Ajuntament reitera, però, la voluntat dels Reis i de la Fundació Hesperia de destinar l'herència a finalitats socials, amb especial atenció a l'illa de Menorca. De fet, s'han invertit 900.000 euros per reformar l'antiga farmàcia Llebrers, que se cedirà durant 10 anys a la Fundació de Persones amb Discapacitat. També s'han duit a terme projectes de caràcter social en col·laboració amb Càritas, Creu Roja i l'Ajuntament de Lorca, Múrcia, valorats en 650.000 euros. Molt